era de nit, el millor moment del dia perquè no hi havia cap animal o molestant pel voltant. La víbria va sortir del cau. Que bé que s'hi estava! Aquella hora podia ser ella mateixa. Va deixar anar una ràfada de foc, va estirar les urpes i va poder allargar tranquil·lament la llarga cua. L'aire fresc se li va escolar per les escates i li va donar força per aixecar el vol. Volant sola al mig del cel, se sentia poderosa i orgullosa de ser com era. De tant en tant, deixava anar flames que il·luminaven la nit. Pujava i baixava del cel sense topar amb res. Estirava les ales i feia voltes sense haver de posar les urpes a terra. L'Artella s'havia passat el dia jugant amb els amics, corrent i saltant. Li venia de gust sortir a volar una estona i sentir l'aire de la nit, tan tranquil·la i agradable. Podria volar com a ella li agradava. Si els seus amics de la colla de la plaça Nova tinguessin ales i poguessin volar, se sentirien tan feliços com se sentia ella en aquell moment. Dalt del cel, tot era ben negre. Brillaven ben poques estrelles. De cop i volta, però, va poder veure lluny un esclat de llum. I després un altre, i un altre. L'Arpella, encuriosida, va decidir apropar-s'hi. L'Arpella va arribar al punt on creia que havia vist les explosions de llum. Però ara tot era fosc. Sentia una remor, però no veia res. La víbria que volava plàcidament havia sentit algú que s'apropava. I esta havia deixat d'expulsar foc i es mantenia atenta i silenciosa. De cop va notar que no estava sola i va deixar anar una mica de foc per poder observar al voltant. I va veure una bèstia estranya. Un ocell? No semblava pas un drac. Però li era ben igual. Va començar a llançar foc per atacar-la. L'Arpella va reaccionar ràpidament i es va defensar. La víbria ho va entendre. L'atac de foc era l'inici d'un combat entre dues bèsties de foc que sabien volar. Seria espectacular. Una llançava foc contra l'altra, però totes dues eren molt hàbils i aconseguien esquivar-se. De cop, la víbria va sentir que l'Arpella la feria a la cua. Va començar a xisclar de dolor i va anar caient a terra a poc a poc. El sol ja despuntava i la nit s'acabava. I l'Arpella se'n va anar volant a explicar aquella aventura a la colla. Quan va veure la colla, no va parar de xerrar i xerrar explicant el que li havia passat. El Pipo, intrèpid i impetuós com era, va proposar anar a trobar la bèstia per matar-la. La Galla, valenta i reflexiva, va dir que l'havien d'anar a curar. El Cucut hi va pensar una estona. Buscarien algun remei i l'ajudarien. L'Arpella hi va estar d'acord. Buscarien cadascú per la seva banda. Però no podien explicar el que volien fer a ningú, i els pares encara menys. Van córrer a buscar per tots els racons de la plaça Nova remeis per curar ferides de foc. Quan els van aconseguir, van anar a trobar la víbria. L'Arpella, tot i ser de dia, va saber trobar el lloc on havien lluitat volant aquella nit. No van veure res, però de cop i volta es va sentir un grinyol de dolor. La colla es van apropar i van veure una bèstia impressionant darrere dels matolls. Amb les ales plegades, seia sobre les dues potes, amb la cua cargolada i el coll ben estirat en posició d'atac. Se'ls va mirar un per un. No van gosar bellugar-se ni un centímetre. Estaven paralitzats. La víbria no sabia què fer. La cua li feia un mal terrible i ara aquella bèstia que l'havia ferit venia acompanyada. El Cucut es va posar davant de la colla i els va indicar amb gestos que li deixessin els remeis a la vora i que s'amaguessin darrere seu. Ell els faria d'escut davant la bèstia ferida. Amb el seu posat amable, va mirar fixament la víbria, que orgullosa no deixava d'observar aquell ésser. Semblava una persona, però era més baix i molt ample. Mentre l'observava, es va anar relaxant
i es va anar fixant en aquells ulls tan grossos. Transmetien serenor, confiança. La Víbria es trobava ben a gust amb aquell petit gran ésser, amb aquell nan. Quan el cucut va veure la reacció de la Víbria, va agafar el primer remei que va trobar. Era una pomada. Se'n va posar a la mà i li va deixar olorar. Sense saber com, la Víbria es va relaxar. Va deixar la posició d'atac i va estirar la cua que li feia aquell mal tan esgarrifós. El cucut s'hi va apropar i li va posar la pomada sobre la ferida. Oh, quina sensació més agradable! Ningú no havia estat mai tan amable amb ella i el dolor li anava desapareixent. La Víbria estava molt agraïda i els va preguntar com era que, sent tots tan diferents, d'espècies diferents, anessin junts. Es van mirar els uns als altres i van dir-li que tenia raó. No eren iguals, però tots formaven part de la mateixa colla i s'ho passaven la mar de bé. Li van explicar que aquells dies d'estiu era festa major i que cada dia sortien a celebrar-la tots junts. La Víbria no badava boca i l'Arpella li va explicar que a la nit sortia a fer exhibicions de foc sense ferir ningú i que tothom en gaudia. Es va fer silenci. Aleshores van estar xerrant una bona estona fins que van arribar a una entesa. Van proposar a la Víbria que anés amb ells a conèixer les festes de Sant Roc a la plaça Nova i així veuria tot allò que li havien explicat. La Víbria estava contentíssima amb la idea, però amb la ferida no s'hi veia amb cor. L'Arpella tenia la resposta preparada. Podrien anar totes dues volant fins a les torres romanes de la plaça Nova i ella es podria quedar observant. D'aquesta manera, veuria les cercaviles i el correfoc on totes dues podrien fer un ball mostrant les seves destreses amb el foc. No es cansaria gaire. I així ho van fer. A les festes de Sant Roc d'aquell any, dalt de les torres romanes, hi va aparèixer una nova bèstia, la Víbria. Des d'aquell punt més alçat, va poder observar com passava per la plaça i pel costat de la Cucanya, des de la capelleta Sant Roc, tota la comitiva de la cercavila de la colla que encara no coneixia. El Roc i la Laia, els gegants distingits, atents i cordials. L'àliga coronada, elegant i solemne. I l'àliga petita, la més menuda, que obria pas al Pipo, la Gala i el nan Cucut. I des d'aleshores, la Víbria forma part de la colla, exhibint tota la seva presència majestuosa en els actes de dia i mostrant el seu poder amb el foc en els actes de nit.